Continuem amb el Carnaval de Vinaròs i ara ens acompanyen membres de la comparsa dels Dormilons, concretament tres xiques, Laia Segarra, que és la reina, benvinguda, i després Míriam Santos i Lucía Armela, que són membres de la comparsa, dissenyadora en el cas de Míriam, i Lucía, que va ser reina l'any passat, així que ja veieu. L'any passat entrevistàvem com a reina, ara ens podrà explicar l'experiència. I sobretot, Laia, comencem amb tu perquè estem a molt poquet ja de la festa del Carnaval i suposo que en els nervis ja a flor de pell, no? La veritat és que sí. Tots els preparatius que estem fent i tal, cada vegada ho veus més a prop i els nervis cada vegada van sortint més. Però... I a més de pensar-hi, doncs ja. Però bueno, això són uns nervis en positiu, que la festa és molt bona. Explica'm una miqueta de tu i el Carnaval de Vinaròs, perquè fa anys que ets comparsera, com t'enganxes en aquesta festa, perquè tu ets d'Alcanar, no? Sí. Molt bé. Jo fa anys que soc comparsera, antes era de la comparsa Karting, i farà 5 anys me vaig apuntar als Dormilons, vaig conèixer Lucía perquè vam ser les dues reines al 2011, i mos vam fer amigues i pues mira, una cosa va portar l'altra i me va portar a la comparsa als Dormilons i aquí estem. O sigui, que reina ja ho havia sigut? Sí. Ah, i repeteixes experiència. Repeteixo experiència. Escolta, doncs allò entès tu mateixa també mos pots explicar perquè... perquè ja ho has viscut també, més joveneta, no? Bastant més joveneta, però sí. Molt bé. Érem molt jovenetes en aquell entonces. I què tal l'experiència de ser reina del Carnaval de Vinaròs? La veritat és que és molt bonica, sí que tens molts de nervis, vius aquella setmana d'una manera estressada, perquè vulguis o no, tots els nervis els que portes a la panxa, que és una cosa, que si les altres, però després quan estàs als moments clau, la presentació, els desfiles, tot el que més, se te passa tot, la veritat, i ho vius, ho disfrutes. Ara després tornarem a tu. Míriam, ha sigut la que has dissenyat el disfraç de la reina i dels comparseros també? O... No, només dels comparseros. Només els dels comparseros. En el cas del vestit de la reina, Laia, qui se n'encarrega? Pues el meu del cos el fa la modista de la comparsa, ella porta les idees i ella també me'l confecciona. I en el cas de l'espaldera, pues, la mateixa comparsa, idees meues, idees d'aquí, idees d'allà, hem anat fent i d'allí surti la idea del traje. Molt bé, treball en equip. Quin nom li heu posat al traje? Se pot dir? Sí, la pluma tiene un precio. Pues sí, sí que és veritat. Molt bé, i anem a veure una miqueta també, Míriam, seguim amb tu en el tema del disfraç dels comparseros, dels que desfilen. En què us heu inspirat? Quins colors predominen? Què és el que podem xivar una mica? Una mica, així per damunt, me vaig inspirar en les ballarines de l'Oeste. Ahí, dicem ahí. Vale. I després la idea ha anat modificant-se, pues, acoplada una mica a lo que tenim i a lo que mos quedava bé. I els colors predominants són el negre, el verd, taronja, groc... I ja són massa colors, no? Sí, però predomina el verd i el negre. I com és que te n'encarregues del disseny? És que t'agrada este món? Fa molts anys que ets de comparsa i del Carnaval i t'agrada? Farà uns 6 anys o 7 que soc de la comparsa. I lo del disseny me vaig atrevir fa uns anys, però no va triomfar la cosa i després, pues bueno, tenint en compte que volíem algo diferent per sortir al desfile, pues me vaig decidir a intentar-ho i bueno, parlant amb la modista, que és la que s'encarrega de tot, ho vam poder solventar. Molt bé, perfecte. Lucía, anem amb tu ara perquè va ser la reina de la comparsa de l'any passat. Sí. Com va ser l'experiència? Conta-mos. Bueno, de l'any passat i d'hace otro i otro, perquè he sido tres veces. Pues impresionante. Yo si repito es porque me encanta y porque le saco la mejor experiencia que puedo, porque siempre hay cosas que salen mal, pero son más gogón, viva el Carnaval de Vinaròs y sale siempre bien. Ja t'ho portes a l'ADN, perquè a més mos comentaves que la teva família, o el teu pare concretament, és dels fundadors de la comparsa, no? Sí, bueno, eran una colla de amigos que pues decidieron empezar el carnaval pues disfrazándose fechas determinadas, luego ya cuando el carnaval se estipuló como tal, ellos no formaban parte de una comparsa escrita, ¿sabes?, como tal, pero bueno, con los años sí, se hizo comparsa. El año pasado cumplimos 30 años
Y bueno, yo desde que salgo con un año con carrito, o sea, lo llevo de por sí. De tota la vida, vaya. Sí. Clar, llavors és normal també que l'experiència és reina i que la vulguis repetir perquè ja és carnaval, bueno, no? Lligat a, sí. A tot. La verdad es que en mi comparsa toda la gente es muy familiar, somos muchas familias que nos conocemos todos, también viene gente nueva que se la coge con todo el cariño del mundo, nos ayudamos mucho entre nosotros. Sabemos ver que bueno que el carnaval también avanza y pues ponemos a lo mejor un día de música alternativa, ponemos cosas para que la gente nos conozca también aunque seamos muy familiares porque no estamos cerrados a nadie. ¿Cuántos son más o menos de los que desfileo, de gente a la comparsa? De socis deben ser pues sobre unas 100 personas o así, y desfilan. Desfilan, pues, una mica menos, sí, pero... Sí. No sé si uns 30 o... Sí, por ahí, si arriba 40 o així. Bueno, llavors els 30 que sortireu o 40, us tocarà fer el rebombori del 100, eh? Així que teniu... Bueno... Són poquets, però fem ruïdo, fem ruïdo. Molt bé. I dormilons, per què us dieu? Saps, tu també? De... pues no, no lo sé, però sé que un any s'hi disfrazaron de la Blancanieves y los siete enanitos, y el dormilón, pues creo que hizo, vamos, ahí ruido grande. Entonces, a lo mejor es por esa anécdota, pero tampoco la sé, no la conozco. Molt bé. Anem una mica a veure com t'estàs preparant, perquè no res tindrem ja la imposició de la banda, sopar, totes les reines fent pinya, després la setmana de... Bueno, l'inici en el moment de descobrir el vestit, després la setmana del carnaval, cada dia una miqueta de tot, preparada ja per aguantar-ho, més o menys ja coneixes l'experiència, ara segur que ho veuràs d'una altra manera, però... No, sí, ja estic en lo cap al puesto, ja sé ara tot lo que ve, tot lo més, este mes serà llarg, entre els preparatius i tot, però sí, amb moltes ganes de que arribi tant la imposició de les bandes com després ja la setmana de carnaval. Vosaltres us agrada el tema de desfilar, Míriam, si haguessis de triar un dels moments del carnaval de Vinaròs, per exemple, en què et quedes? En desfilar. En les desfilades. Sí. És el que més t'agrada. Totalment. I, per exemple, dins les casetes, que bueno, sabem, el passeig marítim, se munten, se decoren, etc. Enguany sabeu si se tria algun tema en concret, si la decorareu d'alguna manera en especial o... Siempre solemos aprovechar lo que tenemos ya de otras veces que hemos desfilado porque lo solemos guardar. Entonces, si tenemos algo que nos sirve con lo que vaya este año el carnaval y todo, lo podremos poner. Pero de momento... Nosotros queremos estar allí en la fiesta y tampoco la decoración no es tan importante, ¿no? Al final, lo importante es buena música. Porteu DJs, teniu DJs de la comparsa, una miqueta, com vos organizeu para saber si anem qualsevol dia, ¿no?, a la caseta y a gaudir de la festa amb altres, ¿qué podem trobar? Pues a la caseta no sé, el que podeu trobar és, pues, sí, música, els DJs... Que sí, hasta han tingut DJs de la caseta. De la comparsa. Nosaltres mateixes, si fa falta, ens fiquem a ficar la música i tant a la barra i tal. Tots els dies que baixen podem trobar festa a la caseta, per això no hi ha com preocupar-se. Molt bé, així que uns o altres la festa està assegurada. Destaca-nos també una miqueta de tu en l'experiència de carnaval d'altres anys. A la gent que ens veu, potser no heu dit del carnaval de dins, etc. Què els diries? Què és el que, no sé, el que... t'agrada, el que creus que és important d'esta festa? Jo el que veig més llamatiu del carnaval de Vinaròs són els desfiles. És a dir, el desfile, tant viure'l de dins és una experiència que realment, si no la vius, per molt que la contes, no te ho pots imaginar com és, però igualment jo de menudeta, que no sortia a la comparsa encara, anava a veure el desfile del carnaval de Vinaròs i dia, però jo vull ser d'una comparsa, mama, dic, jo vull ser-ho, perquè és que... Si ho vens a veure de fora, veus el que xala la gent, l'espectacular que hi estan, els trajes de les comparses, les reines, ho veus tot. La veritat és que, per mi, el més llamatiu del carnaval són els desfiles. Suposo que coincidireu, no? Amb altres dos com a vinarosenques també, que ho porteu ja més... Sí, també ho hem viscut des de menudes, i a més és el que més treballes durant tot l'any és el teu traje, o a tu de fer el traje de la reina, llavors quan arriba el fin de setmana i pots lluir-ho tot, tot sense, claro. Te fa molt de gos. Yo creo que lo que más llama a la gente es el desfile, pero luego una vez ya empiezas un poquito a ser de una comparsa o que luego lo que te engancha al carnaval es todos los preparativos, porque luego el desfile lo vives mucho más.
Molt bé. Enguany pareix que, per exemple, la gala de les reines serà bastant espectacular en canvis, no? Com valoreu vosaltres també una miqueta des de la part més jove, la nova coc, el que està treballant, el que està portant de novetats, tot per atraure molta gent, no? I per a fer el carnaval més gran. Com ho veieu una mica? Pues jo ho veig bé, a veure, que vulguin cuidar a la joventut i que vulguin pues, fer-lo més atractiu, que jo trobo que sí, que la gent seguirà venint, la joventut sempre ve al carnaval i seguiran venint, però en els canvis que puguem fer, que sempre són per a millor, pot ser que sí que vingui més gent també. En el vostre cas, que bueno, esteu estos dies també, no suposo, però com a dissenyadora, Míriam, sobretot per tu, ensenyant no, als comparseros què s'ha de fer, sí. Com ha d'anar tot, també, com és l'experiència, però paginar-ho tot també al final. Bueno, l'experiència en si és divertida, perquè quedem un dia, en el meu cas, com que la comparsa familiar està amb ma cosines, les meves nebodes, i quedem un dia en concret per a muntar, pues, si hi ha espaldera, muntem l'espaldera, si no, pues, este any pues, portem un tocat al cap i també el tenim que muntar. I bueno, pareix que no, pareix senzill, però al final s'està el fin de setmana embolicat en escarxar botes o fer diademes o el que calgui. Yeah. I la veritat és que és prou divertit, la veritat. Després t'adones compte de que ara pues, ja ho han fet. Pareixia impossible. I al final sempre acaba sortint el temps per aconseguir-ho, eh? Sou també de sopars, berenars, etc. a la caseta, entre tots, fer bona pinya, bona gastronomia o què? Sí, hacemos un día lo típico, cena de sobaquillo, luego otro con tortilla de patatas que, bueno, pues las llevamos y hacemos el concurso. Y en sí es eso, es poder ir a la comparsa a cenar, reunirnos todos juntos, vernos, porque también es eso que hay con gente que aunque sea del mismo pueblo, pues la ves en el carnaval. Y ya sabes que esas fechas son sagradas y que las tienes que ver. Yo, por ejemplo, la ya que es de fuera, siempre nos veíamos en carnaval, hasta que la arrastré a mi comparsa y... Que bueno. És l'excusa perfecta per a retrobar-se. Hem de dir que Laia és la reina de la comparsa, però que també tenim reina infantil, no? No mos oblidem d'ella, que no mos ha pogut acompanyar, però dis-mos qui és i... Pues se diu Adriana. Uh-huh. Se diu Adriana, és la reina infantil també de l'any passat. Molt bé, ella repeteix també. Reina. I bé, també, ella portarà també la mateixa música que portaré jo per la presentació. Uh-huh. Aneu vestides més o menys igual o...? Pues no sé què dir-te perquè encara no he vist el d'ella, uh-huh. No sé com anirà, vale. Però suposo que serà una mica la línia, no? Perfecte. A més, ells també tenen gala per als xiquets, que això és una de les novetats que també suposo els fa molta il·lusió. I bueno, ja per anar acabant, si voleu aprofitar per a invitar la gent a que vingui a gaudir del carnaval, Laia, tu què diries a tota la gent que mos veu i que suposo ja té ganes després de sentir-vos, no?, de que arriben aquestes dates? Jo els diria que vinguin a disfrutar del carnaval, a disfrutar de les nits, de les tardes, de tot el que es fa, de tots els actes. Des del primer fins a l'últim, perquè és una setmana plena d'actes i que, la veritat, baixar a Vinaròs és baixar a disfrutar i a xalar. Uh-huh. I Lucía i Míriam també, afegiríeu alguna coseta més? Bueno, pues això, que puguem anar a disfrutar-ho i que ho disfruten en ganes, tant tantes com li fiquem nosaltres, i sobretot este any que tenim una nova i que ens donen una altra dinàmica, que us ha fet pues que se pugui valorar també això i que puguem veure el canvi que realment s'està fent. Perfecte. I sinó que ho aprofiten. I Lucía, sou dels que participeu també al karaoke i tot això? Aneu afinant les boles ja? Sí. Bueno, sí, hay años que ha sido un poco difícil, pero sí. Sí. Enguany cantareu? Sortireu les tres o no? No sé, ara no ho han parlat. És que després la setmana pierdes la voz i... Hi ha dificultats per trobar recanvis, no? Sí. Bueno, però en totes maneres segur que la festa estarà, que ho passareu molt bé. Jo us agraeixo moltíssim que haguéssiu vingut les tres, que ens hagués explicat sobre el vestit, sobre l'experiència, que vosaltres ja porteu uns quants anyets, sobre la història també dels 2011, que ho passeu molt bé, Laia, Míriam i Lucía, i fins al carnaval, que el tenim en breu i segur que ens trobarem de festa. Sí. Gràcies i bona tarda. Gràcies.